Soc Albert Grau, Local Public Affairs a Espanya de Rockwool Peninsular. Som fabricants de llana de roca. A partir d'un material natural i abundant a la natura, com és la roca volcànica, la fonem a 1.500 graus centígrads i la transformem en productes que ajuden a la societat a crear entorns saludables, segurs i sostenibles. L'aïllament per a edificis. Amb les seves inherents 7 fortaleses, és l'aïllament tèrmic amb més valor afegit per les prestacions acústiques, la resiliència al foc i la seva circularitat infinita. Pel que fa a la innovació, hem engegat el primer servei de recollida de residus de llana de roca a obra per tal de poder-la recuperar i reciclar-la. La nostra llana de roca és l'opció preferida en projectes que tenen com a objectiu la sostenibilitat durant tot el cicle de vida de l'edifici, oferint al mercat un ampli ventall de solucions per a obra nova i rehabilitació. El 2034 esperem haver reduït en 1/3 les nostres emissions de cicle de vida a Rockwool. La innovació tecnològica serà la clau, així com l'habitual excel·lència en processos i el necessari compromís de la nostra cadena de valor. Podeu trobar més informació sobre nosaltres al nostre web rockwool.es o bé a les nostres xarxes socials, especialment a LinkedIn amb el perfil Rockwool Peninsular.